Pues aquí estamos, una nueva ocasión en la que saludamos al eh, consejero Marsab, que va a responder a todos nuestros oyentes. Consejero, muy buenas tardes, bienvenido. Hola, ¿cómo estén? Vamos a iniciar las preguntas que los oyentes nos habéis enviado a través de redes sociales y fundamentalmente mensajes de audio de, de WhatsApp. Aunque, si le parece, señor Marsab, nos gustaría uh -huh. comenzar por temas de, de actualidad, como es Hola. la recién aprobada eh, ley de plurilingüismo que sustituye al famoso decreto que al final tuvieron que, uh -huh. que derogar. Eh, para que nuestros oyentes tengan claro, ¿qué cambia? Eh, eh, ¿Qué tiene esta ley de diferente con aquel decreto que hubo que derogar? La nova llei, el que fem és que posem uns mínims compartits per a tots els centres educatius d'aprenentatge de les tres llengües, és a dir, de hores que se fan en cadascuna de les tres llengües, uns mínims que coincideixen en el que va dir el Tribunal Suprem, que s'havia de fer en altres territoris, de mínim de castellà, mínim de valencià nosaltres també, i un interval d'anglès, de, de i la resta ho decidixen els centres, és a dir, fem un mínim de 25% en castellà, un mínim de 25% en valencià i entre 15 i 25 d'anglès. La resta, hasta sumar el 100% de hores, cada centre decideix quantes hores més li posa de valencià o quantes hores més li posa de castellà o quantes hores més li impuja a les dues, tant al valencià com al castellà. Per tant, són els propis centres els que determinen eh, quines són els percentatges de les llengües partint d'uns mínims compartits. Què vol dir això? Ens ajuda que tots els centres tinguin, eh, tots els xiquets tinguin com a mínim un aprenentatge de llengües eh, paregut, és a dir, que tots compartisquen aquest 25% de castellà de valencià i hasta un 25% també d'anglès i que la resta, segons les necessitats, puguen posar-li més d'una llengua a una altra. És més fàcil per als centres adaptar-se a cada necessitat, segons la, que, eh, la població que tenen, xiquets que tenen més dificultats a aprendre una llengua o d'aprendre una altra, doncs són ells els que acaben triant i al mateix temps nosaltres garantim el que vam dir que havia de ser des del principi, que és que els xiquets aprenguen les tres llengües, el castellà, el valencià i l'anglès, i que siga de forma efectiva. I per això posem també en la llei els instruments que també estem fent i desenvolupant. Ja sabeu la competència comunicativa oral, allò de que aprenguen més a comunicar-se, a escoltar, a entendre i a parlar, per això comencen a haver ja 300 auxiliars de conversa eh, en llengua estrangera en els centres educatius públics, és a dir, gent que, està, eh, que ve de, de països anglòfons i que estan en els centres públics incorporant-se per a parlar dels nostres xiquets i conversar en anglès, és novedós, no, no hi havia aquesta quantitat eh, d'auxiliars de conversa que ara ja comencen a haver en els centres educatius públics, formem el professorat, estem acompanyant en noves metodologies, per tant, tots els recursos posats per a que els xiquets aprenguin de veritat. I esta llei, esta llei el que fa és un instrument al servei d'aquest objectiu que és aprendre les tres llengües. Una matèria que vostè coneix perfectament. Jo li no sí. vull preguntar d'entre de, de, de totes les comunitats autònomes, bilingües que hi ha en Espanya, ¿esta llei es la, la sí, crec que és la més avançada i la que pot ser més efectiva per a l'aprenentatge? Sí, ho crec hi estic convençut perquè, entre altres coses... Hi ha notables eh, diferències entre sí, cada comunitat. Sí, sí, i aquesta el que fa precisament és aprendre del que s'ha dit en altres territoris, el que ha dit el conjunt de la població, els resultats que han hagut en altres territoris en els seus projectes de aprenentatge de llengües i també el que ha dit el Tribunal Suprem, per exemple, que deia que com a mínim ha d'haver un 25% de castellà, però doncs suposa en la pròpia llei que ha d'haver un 25% mínim de cadascuna de les dues llengües i això fa també que tinguem aquest aprenentatge compartit. Eh, a més a més ho hem fet amb l'aval dels experts. Nosaltres vam preguntar a aquells que més saben, a professors de didàctica de les llengües de les diferents universitats, que ens digueren què era el millor i el que ens van dir era que hi haguera un mínim compartit, que els centres pogueren adaptar-se, que és el que hem posat, i que es marque un objectiu molt clar per a superar la situació actual, que és que la immensa majoria dels xiquets no saben anglès, que hi ha una gran part que no saben valencià, i que absolutament tots saben castellà, doncs volem que tots tinguen el mateix domini del castellà que tenen del valencià i que esperem que el tinguen també en un futur de l'anglès. Sabe que a la presidenta del Partit Popular en la comunitat valenciana, Isabel Bonet, si no le ha gustado bueno. esta ley i anuncia que estan estudiando junto con diversas asociaciones acciones legales contra esta ley. Bé, bueno, eh, jo crec que eh, ho hem dit en moltes ocasions, quan, eh, quan entrem a fer joc partidista, a fer càlcul electoralista d'una qüestió com és l'aprenentatge de llengües, mal anem. Eh, no hi ha cap qüestió que estiga eh, en dubte. És, com els he dit, eh, la part central està adaptada al que diuen els experts, que és el que a nosaltres ens importa, el que nosaltres volem és que els xiquets aprenguin les tres llengües. Fins ara no ha passat, és un fracàs el que ha estat l'actual sistema pel que fa a l'aprenentatge de les tres llengües i pel que volem és superar-lo. I això ho posem, eh, serà possible gràcies a aquesta llei i gràcies a tots els recursos que estem posant des de la Generalitat com els auxiliars que parlava abans. Això ho hem fet com diuen els que saben que s'ha de fer. Per tant, si li diem als que saben com ho han de fer i aprenem de les experiències d'altres territoris i incloem el que han dit els diferents tribunals en altres territoris, jo crec que hem fet una llei molt compacta, molt pedagògica i que al mateix temps ajudarà a superar aquests debats. Jo no, no entre a aquestes polèmiques, sincerament, quan la senyora Bonit o a, també alguna gent de Ciutadans entren a desqualificar i a, i a dir coses que per a mi estan fora de lloc, jo crec que el que estan fent és impedir avançar. Jo sóc mestre i vull que aprenguin els xiquets i les xiquetes i farem tot el que faci falta, com es passa en esta llei, com es diu pedagògicament perquè els xiquets aprenguin. Bueno, aquí tenemos esta ley, pero yo también quiero preguntar qué le parece la medida anunciada por el gobierno de la nación de garantizar el derecho a escoger la llengua vehicular eh, d'ensenyança en Catalunya. Mm -hmm. Això és el que la, la llei el que diu és que, és que tots els xiquets han de poder eh, tindre classes en la llengua pròpia de cada territori i també classes en castellà. Això nosaltres eh, ho tenim en esta llei. De fet, és el que hem posat. I hem posat precisament el que diu el Tribunal Suprem, que és ixe mínim del 25%. Per tant, per a nosaltres és una qüestió que, que ja està proposada en la pròpia llei, que supera, com deia abans, i que va per davant, no aprenent del que ha passat en en altres llocs amb l'objectiu compartit i és que els xiquets aprenguen totes les llengües i les dominen de veritat. Miren, jo eh, també m'agradaria dir ahir una qüestió en, en tanque tant que mestre. No, no trobaran a ningú xiquet que no sàpia castellà, ni ací ni en Catalunya. Eh, I en canvi trobaran a desenes de milers que no saben anglès i a desenes de milers que no saben valencià. Per tant, eh, hem de saber fer que aprenguen les tres, perquè són drets i oportunitats per a xiquets i les xiquetes. Per tant, ho hem de fer de la millor manera possible preguntant als experts què és el que hem fet nosaltres i què és el que garantim en aquesta combinació de criteris pedagògics, d'aprenentatge del que ha passat en altres territoris i d'una aposta claríssima amb més recursos. Posem més professors, posem auxiliars, posem més formació al professorat, estàncies a l'estranger. Així és l'aposta del govern i és el que anem a treure endavant. Vamos a ver lo que preguntan los oyentes en este caso sobre plurilingüisme. Señor Marsà, Yo sé que el valenciano es muy importante eh, porque vivimos en la comunidad valenciana, pero ¿no cree usted que le dedicamos demasiadas horas lectivas al valenciano y no le damos tanta importancia al inglés cuando, conforme están los tiempos, nuestros hijos, si no saben inglés, no los cogerán a trabajar en muchos sitios? Mm -hmm. El que yo pensé es que no hay ya una dicotomía entre valenciano o inglés. Han de los dos. i sabent més valencià aprenem més fàcil anglès perquè tenim dos llengües que ja sabem és més fàcil aprendre una tercera i per tant el que diem en esta llei és que tot allò que aprenem d'una llengua ho hem de poder eh, ajudar a que ens ha d'ajudar a poder aprendre altres i això és el que posem en esta llei i ara damunt la taula el que estem dient precisament és que augmentem les hores d'anglès fins ara el, la nivell mitjà d'anglès estava al voltant del 12%, no arriba al 13, ara com a mínim serà 15 i jo crec que la immensa majoria van optar pel 25, és a dir anem a tindre molt més anglès en tots els centres educatius, per tant l'aposta clara és que s'aprenga l'anglès i sobretot que s'aprenga d'una altra manera, és a dir que ensenyem molt més l'horaritat que, que aprenguem a, a, comprendre, que aprenguem a comunicar-nos per això l'espai de comunicació oral i que ensenyem als nostres professors que saben moltíssim que es dediquen molt i que són uns grans professionals a ensenyar d'una altra manera i és que diguem, allò que ja sabem, si ja sé fer una frase en valencià, si ja sé que és un subjecte, que és un predicat, no li ho tornes a explicar en castellà, no li ho tornes a explicar en anglès. Aprofitem els aprenentatges, que és com ens diuen els experts que s'han de fer, l'aprenentatge íntegre de llengües i d'una llengua passem a una altra i la competència plurilingüe és més gran perquè saps aprendre més llengües quan més llengües saps, clar que sí. És un tema més pràctic. Mm -hmm. Vamos con otra pregunta porque igual hay gente que quiere otros idiomas. Mm -hmm. Buenos días. Mi pregunta es ¿Por qué no incluyen el francés cuando hablan de plurilingüismo? Sí que està inclòs. De fet, en la llei, quan, quan, quan ho pot llegir, jo sóc mestre de francès i d'anglès, per tant, poc sospitós de, de voler apartar el francès. No? Eh, miren, el, el, que, el que deia que, que està inclòs en la llei la possibilitat, eh, de fet, eh, es regula via l'experimentació, però també, a més, a més en secundària està l'opció de la segona llengua estrangera i volem que estiga damunt la taula. Però hem de garantir que tots els xiquets aprenguen, com a mínim, una llengua estrangera. Majoritàriament la gent està eh, optant per l'anglès, però es podria optar per una altra llengua, per exemple, així a València, en l'escola Campanar, sobta per francès i ho estan fent i poden fer-ho i nosaltres els anem a habilitar perquè ho facin. per tant, no està tancat només a una llengua. Parlem sempre d'anglès perquè és el que majoritàriament la gent té, però a partir d'una tercera, és a dir una segona, una primera llengua estrangera, és més fàcil optar a una segona llengua estrangera i això sobretot en l'etapa de secundària. Ara, si ho vol triar francès en lloc d'anglès també pot fer-ho i els centres poden decidir-ho. En este programa eh, envian preguntes nuestros oyentes, eh, muchos de ellos padres de de familia, padres mm -hmm. de de alumnes. Y también los profesores, uh -huh. profesores, y uno de los temas que más os preocupa a los profesores y así ha sido en esta ocasión es el tema de destinos y traslados. Las siguientes tres preguntas van sobre eso. Al Consejero de Educación me agradaría agradir el esfuerzo para la mejora en el sistema educativo. Eh, la pregunta es ¿por qué no extraen todas las plazas en los concursos de traslado? Y uh ya -huh. gente. que està pagant pis aquí a, València i a un poble de Cant, quan els interins poden triar plaça. No puc entendre això. Tindria que ser un poc més net el concurs de trasllats. Eh, el cert és que no acaba de ser així. Miren, eh, les places que queden per a interins eh, són aquelles que eh, no es poden cobrir de forma definitiva. Per què? Perquè hi ha una altra persona que ocupa aquesta plaça de forma definitiva. És a dir, algun funcionari té aquesta plaça. I potser està malalt i per tant ha d'anar un interí. No li puc donar una altra vegada una plaça a un altre funcionari perquè estarien competint en una mateixa plaça dos llocs, dos persones que han de tindre un destí definitiu. No? El que sí que hem fet nosaltres és augmentar moltíssim les, les places de concurs de trasllat. De fet, quan vam arribar eh, s'estaven donant al voltant de 600 i ara estem en més de 3.600. És a dir, quasi per 6 estem multiplicant. Això què fa? Que s'estabilitzen més les plantilles i per tant les eh, ajudem a que els equips pedagògics, els equips dels centres siguin més estables i que un xiquet tinga més temps un mateix professor i que un claustre tinga més els mateixos companys i puguem fer projectes d'innovació, projectes d'investigació i això és el que estem fomentant. Hem estabilitzat moltíssim les plantilles i el que exactament comentava aquesta oient, eh, hem tret moltes més places, totes no les podem treure però traiem pràcticament el 90% i per què no podem treure les totes? Perquè també hi ha gent que hem de reservar en algun lloc, molt poquets, però en reservem alguns per a aquests que tenen malalties greus, que tenen, per exemple, sentències eh, d'allunyament en violència de gènere, i per tant hem de reservar en algun lloc per el cas de que alguna persona no, no hagi d'estar en un municipi determinat, i això és el, que, és el que estem per garantir, sobretot a les víctimes, i per tant és un percentatge molt menor. Quan vam arribar es deixava una de cada quatre sense obrir, ara pràcticament Se si inician cuatro y se encuentran o tres y media pero esta opción que dicen para, para garantir a aquella gente que está en una situación más difícil. ¿no? Vamos con otra pregunta que nos envían y dice: eh, ¿Consellería va a crear más plazas para que los definitivos desplazados puedan volver a sus casas antes de que sean adjudicadas las plazas de oposición o serán para los nuevos opositores recién llegados? Vale, eso para la gente que no es estrictamente de la educación, pero ¿eh? Claro, eh, que igual les eh, pierden. Pues no? Es un poco complejo. Es, son, son, eh, Están parlando de aquellos funcionarios que son funcionarios que que tenien la seva plaça i pel que siga eixa plaça ja no existeix i per tant estan en un altre lloc val? i estan a l'espera de mm. que s'adjudiqui una plaça definitiva més prop de casa no? Eh, eh si no m'equivoque eh, parlo de memòria però crec que n'hi eh, ha al voltant de 200 persones en eixa situació dels eh, més de 55.000 treballadors i treballadores de l'educació eh, però evidentment que ens ocupem no? eh, i en eixe sentit el que volem és treure les places clar, per a que estiguin el més prop de casa possible perquè són els primers que han de triar, són els que més punts tenen i són els primers que han de triar. De fet, ja trien abans que qualsevol altre i en preferència inclús dins del municipi. Per tant, eh, cal que te vallen per aquesta estabilitat, com he dit abans els concursos, en totes les eh, places que hem obert, més de sis vegades més que abans i a poc a poc anem ajustant. Però si vos fixeu són qüestions ja de 280 i algo persones de les 55.000. Per tant, ja estem ajustant fi, i estem ben contents de poder començar a fer eix ajust que és molt millor per a tots. Una última pregunta sobre este asunto. Mm -hmm. Hola, el meu nom és Jaume, soc professor de secundària per a començar, volia agrair-li al conseller Marçà que ens donarà un destí definitiu a aquelles persones que estaven en expectativa durant molt de temps quan, quan va arribar al seu càrrec. El problema és que eh, continuem amb el nou destí definitiu, moltes persones junt de la nostra casa. En el concurs actual, alguns no podrem apropar-nos, eh, continuarem junt. Eh, tampoc podem concursar en la comissió de serveis perquè no complim els requisits. Eh, però en algunes especialitats, almenys en la meua, eh, sí que es van quedar vacants no cobertes per, per la comissió de servei. Aleshores, la meva pregunta és si eh, es va proposar alguna mesura, tipus concursillo, eh, per a que els funcionaris de carrera que no estem eh, prop de la nostra casa puguem apropar-nos si queden vacants no cobertes per la comissió de servei. Val, és primer, un clàssic, que, Sí, sí, primer que res, donar-li les gràcies també per, per, per reconèixer l'esforç que hem fet de traure moltíssimes places. Eh, N'hi havia milers de, de professors que feia 8 i 9 anys que no tenien un lloc i tenien la plaça, tenien l'oposició treta i no sabien on anar a treballar l'any següent I això ho vam solucionar nosaltres obrint precisament els concurs de treta donant definitives eh? és a dir, vostè ja té la plaça? sí ara, com a servei públic evidentment, i per qüestió poblacional. Eh, vostès saben que tenim una, un desequilibri poblacional eh, en el nostre territori. No? Hi ha molts més professors i mestres de València perquè hi ha molta més població també, però hem de prestar servei a tot el territori. I per tant, moltes vegades passa que algun dels nostres professors de València o de Castelló no està treballant a Castelló o no està treballant a València. I això també és una qüestió eh, que per servei públic ens passa. Eh? I hem d'intentar eh, que passe menys, intentant ajustar, intentant progressar, però és una qüestió de demòcrata demografia, és a dir, n'hi ha territoris que necessiten mestres, però no n'hi ha mestres d'aquest territori, no? i per tant algú ha d'anar allí. No? En el que nosaltres intentem és donar la major estabilitat possible. El que sí que fem és això que dèiem abans, quan la plaça eh, és per a un, per a un funcionari, la traem a concurs. I per tant, només ho puga tindre els punts, tornarà. Tan segur que és una qüestió temporal menor de pocs temps per atraure els punts i poder arrimar-se cada vegada més a casa, més encara en la quantia de places d'oposicions que estem traent i en tot el professorat que estem Contratan y han, han casi sin mil maestros y profesores mes que cuando vamos a arribar treballan y eso va a decir que ya en muchas mes pero están mes opciones de estar mes pro de casa también. Seguimos en Radio Valencia con el consejero Vicente Marzá y ahora abriendo un bloque de colegios. Buenos días. Mi pregunta, señor Marzá, es por qué el otro día en un acto en favor del plurilingüismo lo convirtió en un acto político eh, en defensa de Jordi Sánchez y Jordi Cuixart. Eso en primer lugar. Y en segundo lugar me gustaría saber por qué no tiene el mismo énfasis en dar apoyo a ciertos profesionales de la educación, por ejemplo, en el colegio José Sotómico, en el cual hay profesores de primaria que tienen 23 niños y cuatro niños o tres niños también con dictamen y están totalmente desbordados. Muchas gracias. De, dos en una. Eh, tot, les dos dos eh, no són certes. I això li ho he de dir a, a loyen, ja, ja em me sap greu a dir de tan contundent, no, però eh no, nosaltres no m'organizam ningun acte a favor del plurilingüisme que deriven una altra qüestió de fet, mm, desconec que això siga així i no ho hem fet nosaltres sempre parlem del plurilingüisme en positiu d'una manera de sumar i que els nostres xiquets aprenen llengües, si l'han informat malament o ha vist una qüestió que no és pregunten-li a qui informa d'aquesta manera perquè no és cert això no és així, no? Eh, I després eh, que en el col·legi esotòmico puguen haver 23 xiquets en diversos dictaments. eh, nosaltres, eh, en tot cas, si això passa, deu ser perquè, perquè són xiquets que deuen estar en primer o segon de, de primària i que tenen, i que tenen un arranjament, és a dir, que van entrar abans de que entrarem nosaltres al govern, és a dir, que, van, que està pujant, per dir-ho d'alguna manera, una classe que va entrar en unes condicions que nosaltres no, no vam crear, és a dir, des que hem entrat nosaltres hem baixat les ràtios i els xiquets, eh, quan entren, eh, si hi ha algun xiquet en dictamen, evidentment es complix que eh, han d'haver menys xiquets a l'aula. Xiquets en dictamen són aquells que tenen més necessitats, sí. per aquells que no, que no, ho, tenen, no ho tenen tan sabut, no? per tant, si això està passant, eh, deu estar passant en algun curs de, Primero, segundo o al o, o menos tercer. que eh, va entrar quan l'època del PP en la que eh, no miraven si els xiquets necessitaven més atenció o menys. Ara, sí que li he de dir una cosa, i és que eh, en tot cas, eh, estic segur que quatre xiquets en una aula eh, no n'hi hauran, i com a moltes deuen estar en les dues aules dels dos, dels dos nivells que tenen, és a dir, eh, eh, dos en una classe i dos en l'altra. Eh? I, I, a més a més, en més professorat, que és el que estem fent. No? En tot cas, quan arriba, consideraria que ho miraré, però, però jo crec que això eh, li ho dona per segur. A més a més, tindran més professors. Eh? Eh, des de que hem arribat, com deia, hi ha quasi 5.000 professors més treballant i això vol dir que en cada centre educatiu comencen a haver més professors i tenen una millor atenció. Tot no es pot solucionar de 8 per demà, com li deia, hem baixat les ràtios, però les hem baixat allà on podem, és a dir, a l'entrada. Per tant, tots els xiquets de 3, de 4, de 5 anyets tenen menys alumnes per aula, i això és bo, perquè es poden atendre. Tots els que van entrar quan l'època del PP encara no hem pogut desdoblar-los, perquè no tenim els recursos suficients, però estic segur que en aquesta aposta que estem fent, a poc a poc aniran pujant, en la O prácticamente ya son touch en el bachillerato ya son touch en las ratios bones que espera tener mejores chicas. vámonos a Almásera. señor Marsa realmente cuál es el motivo de la paralización del colegio Carraixet de Almasera? Vale. para eh, cuándo ah. su finalización gracias Gràcies a vostè. De fet, sap eh, que vam començar eh, les obres estan en el govern i, per tant, fent justícia que havia de fer-se aquesta eh, obra. Eh, en aquest cas, l'empresa eh, eh, va paralitzar l'obra perquè necessitava un modificat els nostres tècnics han estat mirant si ha modificat tècnicament tenia necessitat i sí, la té, és a dir, l'empresa actua com toca eh, nosaltres hem eh, vist tècnicament que és possible i per tant s'ha redactat i ja el modificat i ara serà autoritzat per a que pugui continuar l'obra per tant no, en breu eh, podran fer el continuat de, de l'obra eh, com veuen estem damunt de cada una de les, de les obres i el cert és que hem de dir que les empreses estan portant-se molt bé, estan treballant molt bé la immensa majoria hem trobat algun cas que no, i això ja ho he dit públicament, però també és cert que, que n'hi ha que estan treballant d'una manera molt honrada i hem de, hem de donar les gràcies, perquè si tècnicament és necessari, doncs es fa. I això és el que s'ha fet. Aquesta és l'explicació, important del retraso. Vamos con un bloque dedicado a la educación especial. Señor Marsa, respecto a los educadores de educación especial infantil, ¿tiene la Consellería de Educación pensado sentarse a negociar? Sí, de fet, ho estem fent. El, els educadors d'educació infantil a pesar del nom i a pesar de que treballen en centres educatius eh, públics, eh, depenen de la Conselleria d'Administració Pública, perquè són eh, els cossos depenen d'aquesta Conselleria. Tot i això, des de que hem arribat, hem fet una taula de diàleg en el que nosaltres també estem, i per tant està la Conselleria d'Administració Pública i Justícia, està la Conselleria d'Educació i estan els representants dels educadors i educadores i ahir estem treballant intentant acostar postures entre tots no? per a trobar una millor solució millorar les condicions, ja hem fet alguna revisió per a anar millorant-les i passet a passet ho anirem fent, com deia, tot no podem fer-ho d'avui per a demà, però com jo, existeix i estem les tres parts, per dir-ho d'alguna manera i segur que això farà avançar També nos preguntava un oyente a través de les redes sociales de què pensa fer la Conselleria en matèria d'educació de especial ara que estan a punt de sacar el nou decret d'inclusió? Doncs pues miren, per a mi és un, eh, és un element importantíssim, nuclear, de la política educativa i, i moltes vegades menys mediàtic, per això agraeix que, que, es, que es faci la pregunta de veritat. No? Moltes vegades parlem del plurilingüisme, és molt important que els xiquets aprenguin llengües, però de veritat que el millor que podem fer per que els nostres xiquets i xiquetes aprenguin llengües matemàtiques, el que siga, és que vagin a gust, que vagin feliços a l'escola. I per això cal un, una, una, nova normativa, una nova mirada cap a la inclusió. Nosaltres el que fem en aquest decret és canviar el paradigma. Abans, eh, una persona que necessitava una atenció especial era com si s'estigmatitzara, no? És a dir, el xiquet que no està bé, no? I l'han d'atendre... No. Tots els xiquets i xiquetes necessiten una atenció individualitzada. I en aquest nou decret el que fem és crear els mecanismes, els instruments per a organitzar-nos millor, per a treballar més de forma compartida entre diferents professionals, per a que totes les informacions que tenen els professionals puguen compartir posant el xiquet al centre. És a dir, que el xiquet, tant si és una necessitat puntual, d'uns dies perquè té una situació emocional en casa que necessita una atenció diferenciada o bé coses més permanents que puga ser tratat d'una manera més global i això és l'aposta del decret també posem més recursos eh, estem destinant més de 2.000 professors a desdoblaments, a atenció individualitzada encara en volem més i encara en necessitarem més eh? però en aquest instrument ajudarem a canviar de paradigma de que la inclusió és una cosa eh, estigmatitzada, de dir el xiquet que no està bé, a una qüestió universal. Tots els xiquets necessiten atenció individualitzada en el seu moment, cada en algun moment, al... no? I cada un d'una manera. Altes capacitats, altres, alguns que tenen més dificultats, tots, no? I això posat en una nova normativa que ajude a que a poc a poc ho superem, no de per a demà, però poquet a poquet i amb més recursos i un millor instrument ho podrem fer. Vamos ahora con la llamada de, de un docente un docente con vocación, pero que, claro, le interesa saber cuándo le conviene jubilarse. Ahí. Buenos días, señor Marsá. Buen día. Soy profesor definitivo en Valencia. Hace tres años cumplí los requisitos para jubilarme. Mi intención es continuar hasta los 65. Me gusta mi trabajo. Pero ahora están mareando con las jubilaciones hasta el 2019 unas condiciones y después otras. ¿Podemos saber a qué atenernos? Bueno, vale. Los que estamos prorrogando la vida laboral, ¿nos conviene jubilarnos antes del 2019 o se mantendrán las mismas condiciones que tenemos hasta ahora para el cálculo de las pensiones? Muchas gracias, señor Marsá. Bueno, gràcies primer que res per la dedicació, per tants anys de treball i per, i per fer-ho d'una manera tan, tan compromesa com demostra en, ixa, en voler seguir treballant, eh? que això és magnífic quan un té ganes de seguir treballant quan arriba l'edat de jubilació. És una cosa que depèn del Ministeri, saben que, que les pensions depenen del Ministeri, que no és competència nostra eh, i que sincerament no sé cap on anirà el Ministeri, perquè ja saben que últimament no es manegen massa, estan molt parats, pareix que no n'hi no haja ha que solucionar els problemes de la gent no? que, que en, en repetir Catalunya 30 vegades al dia ja és suficient quan les pensions hi ha gent que no sabrà què, què ha de fer en elles no? jo intuïsc que seria millor que es jubilar abans a pesar de que nosaltres voldríem que no, que continuaren perquè tenen una experiència i a més a més aquesta vocació i ganes de tirar endavant però fa pinta de que no, no vaig a millor perquè el Ministeri quan posa les mans a les pensions normalment no espera, no espera millorar-les per tant, malauradament crec però és una intuïció simplement, eh? ho, ho depèn del Ministeri però crec que no anirà a millor almenys no han actuat a millor en les pensions en els teus interessants i és una vergonya que no, siga, que no ho hagin fet a millor Estem en la recta final, nos quedan solamente dos o tres una d'elles de és es esta Buenos días, señor Marza. Soy educadora de educación infantil. Me gustaría saber por qué se han reducido las ratios en todos los niveles menos en el primer ciclo de educación infantil. ¿Será porque ya no hay maestros en las escoletes infantiles? No, es porque estem millorant tot en la mesura que podem pas a pas. No? Hem començat reduint les ratios, per exemple, en les aules de dos anys, que estem fent en els centres, en els centres públics, en el que n ha 18 xiquets, 18, eh? No estem parlant ni de 25 ni de 30, estan parlant de 18 xiquets en dos adults al seu càrrec, un mestre i un educador o educadora, és a dir, una narració, jo diria que comparable a qualsevol nivell de benestar dels països de, del nord d'Europa. I això ho hem fet en els projectes pilot que hem començat ara, a poc a poc, també per a la propera legislatura, doncs vinga, eh, seguim avançant en el conjunt de l'educació infantil, però ho anem fent pas a pas, a mesura que tenim recursos, miren, eh, ho he dit moltes ocasions, nosaltres hem vingut a transformar l'educació a millorar la societat eh, en els recursos que tenim, encara no tenim la maquineta de fabricar el bitllets, eh, el senyor Montoro no ens dona els diners als valencians i als valencianes que me necessitem i per tant avancem a un pas més lent del que voldríem, en recuperació de drets i en millora d'atenció als xiquets, però el pas ja està avançat i per tant, aixòs passos són gràcies al govern del Botànic i anem a seguir fent-los cada dia amb més fermesa. No? Esta professora quiere viajar. Ay. Um, hola, bon dia, conseller. Mira, eh, jo faig este àudio per a preguntar-te que soc profe i m'agradaria saber què s'ha de fer per apuntar-se a les estades de, de professors en Irlanda i, i també en Anglaterra. Moltíssimes gràcies. Adeu. Bueno, gràcies a tu també per, per les ganes de seguir formant-se. L'any passat ho vam fer ja d'una manera com la que farem en guany, és a dir, l'any passat vam treure aquesta convocatòria eh, al final, al voltant de la primavera, per tant, la traurem també a primavera, encara no tenim la data segura, però sí que dir-li una cosa, i és que tindrà més oportunitats que l'any passat. L'any passat se'n van anar 600 mestres i professors pagats per la Generalitat quatre setmanes en una estància a, a l'estranger, tant a Anglaterra com al Regne Unit, formant-se en anglès, per allò que diem de tindre els professors encara millor formats en guany seran més de mil. Per tant, eh, seguim apostant encara més, però en tindrà més opcions de poder anar perquè n'hi haurà, haurà més places. En, eh, a la voltant de la primavera, els propers mesos, traurem la convocatòria, la resoldrem a temps i sabran eh, qui ha estat adjudicat i quan se'n pot anar i a quin país. Per tant, gràcies per voler formar-se. En primavera els traurem. Eh? Bueno, hasta aquí todas las preguntas que los oyentes nos han eh, hecho, las que nos han cabido en este tiempo sobre materia de educación, que es lo que habitualmente hablamos. Pero antes de que se vaya el señor Marsal, en su calidad también de del consejero de deportes, eh, eh, quería preguntarle sobre eh, el tema de la designación del director de, mm -hmm. del circuito. Sí. Eh, eh, ¿Cómo estás? ¿Podemos saber si se han presentado muchas propuestas y cu cuándo se va a decidir? Pues el tema de resolverla allá. Y eh, yo no estad en la comisión porque saben que ustedes, ustedes sabrán que en Sagrada Fer ha hecho que utilice la gente del propio sector. No, no estad yo en la comisión en fe de un tribunal en el que ni han participado pues, las diferentes federaciones deportivas y agente del territorio, del escondido. De, de, de la comarca, hi ha gent d'esportistes, de, de hi ha gent de, de tot tipus, també de l'administració, per a que triaren, per a que triaren les millor, de les opcions la millor, no? I pel que em comenten està a punt de resoldre's ja, i per tant s'adjudicarà a la persona que millors resultats ha tingut i en breu ho anunciarem, no se preocupen que ho direm eh, i tindrem un director de, del circuit de, del motor i seguirem apostant per la, per, sobretot per l'esport com estem fent -ho. jo només voldria dir, esta setmana hi ha ja la setmana ciclista valenciana la primera setmana, eh, la primera vegada, és el segon any, però és la primera setmana d'esport femení, ciclista, de les millors ciclistes de tot el món. Anime a la gent a vindre, a veure -ho. Hi ha una etapa que està a València, hi ha etapes que hi ha a altres llocs, jo els anime a que participen perquè estem creant una base esportiva i un esport de professional en, en, molta capacitat i els anime a que participen també. Eh? Consejero Vicente Marsá, como siempre le agradecemos que haya estado con nosotros contestando a, a nuestros oyentes y bueno, pronto volveremos a tener una nueva cita. Gracias, señor Marsá. Bueno, gracias a vosotros. Buenas tardes. Adiós.